El Grup Balear d'Ornitologia i Defensa de la Naturalesa presentarà al·legacions al pla de reconversió. La intenció en aquest cas és tractar de corregir aspectes urbanístics i de conservació mediambiental. El GOP veu amb recel el projecte, que inclou l'edificació de la zona humida de Ses Fontanelles. A més, denuncia que l'enderrocament de les cases de Can Pastilla atempta contra la idiosincràsia urbanística mediterrània. La part positiva del projecte la troben en reconvertir zones urbanes degradades, fer espais lliures públics i disminuir les places turístiques.